Bé, bon dia a totes i a tots i moltíssimes gràcies per participar a la jornada d'avui. Des de l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages, que pertany al Consell Comarcal, hem organitzat aquesta sessió adreçada als responsables polítics i professionals tècnics dels ajuntaments de la comarca del Bages i també a tota la ciutadania. La sessió Parcs solars fotovoltaics del Bages, amenaça oportunitats, que aquest seria el títol d'aquesta jornada, tindrà dos blocs, que programem aquest matí i també la setmana vinent. La jornada d'avui està centrada en l'àmbit legal i en l'àmbit administratiu i la sessió de la setmana que ve, que serà el 17 de desembre, tractarà aspectes relacionats amb l'àmbit socioeconòmic i agroambiental. Com veureu a continuació, és un tema que desperta molt interès. I en aquest sentit, al Bages també s'ha presentat diferents propostes per fer realitat noves instal·lacions de producció d'energia elèctrica a partir d'aquesta energia solar. Les energies renovables avui en dia són la forma de producció d'energia elèctrica més econòmica i són la part de l'alternativa a les infraestructures fòssils i nuclears que ens han abastit d'energia durant l'últim segle i que en aquests moments, en plena emergència climàtica, se n'està planificant el seu tancament i substitució. Aquest tipus d'infraestructures energètiques tenen una vida útil d'uns 25 anys aproximadament i provoquen impacte paisatgístic, així com canvi en els usos del sòl. Per això, a Catalunya, al nostre país, s'ha obert el debat sobre quin ha de ser l'ús que cal donar al sòl i on s'han d'ubicar aquest tipus d'instal·lacions. En aquest escenari que plantegem, al Bages s'ha presentat formalment 13 parcs solars fotovoltaics els darrers mesos i hi ha hagut mostres d'interès per realitzar aquest tipus d'instal·lacions a diferents emplaçaments de la comarca, que van des de les 2 fins a 90 hectàrees. L'objectiu principal de la jornada d'avui i de la setmana vinent és tenir més elements i tenir més informació per valorar els pros i per valorar també els contres d'aquest tipus d'instal·lacions, així com també els condicionants a tenir en compte per la seva adequada integració al nostre territori. Les energies renovables són el present i el futur tant dels ajuntaments de la comarca que han de tenir tota la informació disponible per avaluar les possibilitats d'un sector emergent. Sapigueu que des de l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages oferim suport i assessorament als municipis del territori i en aquest àmbit també us orientarà en tot allò que necessiteu. Per tant, estem a la vostra disposició. També volem agrair la participació de totes les persones ponents que ens ajudaran a interpretar un sector que adquirirà un major protagonisme a mig i a llarg termini. Res, només em queda dir-vos que moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Estem molt convençuts que serà una jornada ben interessant i que tinguem totes i tots plegades una molt bona jornada. Moltes gràcies.